Com ens ha afectat aquesta crisi del Covid-19? Doncs, clar, nosaltres som una empresa, Players Esport i Gestió, és una empresa d'esdeveniments lúdics i esportius, en el qual donem servei a entitats i ajuntaments per muntar les seves activitats així més lúdiques, més esportives, puntuals. Imagineu-vos quina afectació tenim, és a dir, nosaltres des del març realment quasi no hem pogut fer res, no estem parats amb aquest sector que tenim, perquè hi ha la prohibició de multituds que es puguin unir o fer activitats en el carrer o en l'interior. Nosaltres l'afectació és al 100% quasi, estem així. Com hem gestionat la crisi? La primera pregunta seria com hem pogut, la veritat. Al final, de manera més pragmàtica, el que hem fet és entrar a les ajudes del Govern d'Espanya, que al final és els ERTEs, perquè, com he dit abans, nosaltres som una empresa d'esdeveniments i el no poder-los fer, hem intentat gestionar-ho de la millor manera que hem pogut, com tothom, és intentar reduir despeses al màxim per aguantar. Al final, la paraula és aguantar durant aquest període i hem gestionat d'aquesta manera. I paral·lelament, com ens hem reinventat? Doncs paral·lelament, a part d'intentar aguantar, ens hem intentat reinventar amb activitats o nous models de negoci. Nosaltres teníem un dels nostres productes estrella que vam començar a Players, va ser els campus de futbol. Nosaltres, a part de tots els temes d'esdeveniments lúdics, tenim els campus de futbol. Nosaltres organitzem des de fa 22 anys el campus del Xavi Hernández, de l'exjugador del Barça i ara entrenador de l'Alsat, i durant aquests 22 anys li hem muntat sempre el campus amb un format molt específic, en el qual els nanos venien amb nosaltres a una casa de colònies i es quedaven durant una setmana entrenant allà en el campus amb una pernoctació. Aquest any ens hem reinventat, una cosa que molts anys havíem pensat però no havíem desenvolupat, era fer diferents campus de futbol amb un format diürn, és a dir, de 9 a 12, de 9 a 2 aproximadament. Això ens ha permès diversificar, arribar al territori. Vam pensar que una bona manera d'arribar al territori i que els nanos durant l'estiu del 2020 no havien fet esport era arribar a molts municipis amb el nou format de campus. En aquest campus, al final, vam fer 8 seus, que crec que va ser un èxit rotund arribar a 8 seus amb un índex de participació altíssima. I això és una manera de reinventar-se i posar una pedra, és a dir, la primera pedra d'un format que continuarem en aquest 2021 i esperem que amb unes condicions no tan draconianes a l'hora de fer els campus, perquè la pandèmia no sigui tan intensa, la pandèmia a l'estiu del 21, i aquesta va ser la nostra la manera de reinventar-nos a l'estiu. Però després va venir el setembre-octubre amb les noves activitats. Nosaltres ens vam intentar reinventar, no sabíem com, i vam veure una oportunitat. Al setembre vam veure una oportunitat també per reinventar-nos i és amb una col·laboració amb una empresa de desinfecció permanent, una empresa que es diu Coolair, en el qual tenen un desinfectant permanent que s'utilitza amb una aplicació molt senzilla i deixa les superfícies desinfectades entre 7 i 10 dies. Una autèntica locura. I nosaltres estem fent de distribuïdors en el sector esportiu. Estem ara reinventant-nos d'aquesta manera amb una nova cosa que fins ara no fèiem i és entrar al mercat d'aquest nou producte, el Coolair, desinfectant permanent per instal·lacions esportives. Aquest és a grans trets les dos grans vessants que ens hem reinventat durant aquell 2020 per intentar mantenir-nos vius. El 2021 per la nostra empresa
Magre, sobretot el primer semestre. Nosaltres preveiem que el primer semestre sigui dur igualment, sobretot en el vessant dels esdeveniments. Els esdeveniments no preveig que fins al primer semestre sigui molt difícil tornar a fer activitats. I amb el tema del que comentava de la desinfecció permanent, sí que tenim moltes esperances d'aquest primer semestre començar ja a implantar diferents empreses, diferents ajuntaments, diferents entitats aquesta desinfecció que ens ajudaria com a empresa a mantenir la nostra activitat. Vale. Quines recomanacions faria per les empreses del sector? A veure, recomanacions és difícil perquè hem de saber la idiosincràsia de cada una de les empreses, però sí que al final és una actitud. És com totes les crisis, com tots els canvis, l'actitud en la qual s'afronti és fonamental, tant personal com per aplicar-lo a l'empresa. I una altra, aquesta actitud passa per paciència, és a dir, hem de ser molt pacients perquè estàvem acostumats a controlar nosaltres les empreses, el futur, i ara ens hem trobat que el futur ens controla a nosaltres. Això hem d'aprendre a adaptar-nos, aquesta paraula que sempre es deia d'adaptar-se, ara encara més, perquè tot el que hem fet fins ara no serveix amb aquesta crisi, sobretot en els temes d'esdeveniments, no serveix i ens hem d'adaptar nosaltres a la crisi, no la crisi a nosaltres. I per finalitzar, al final, qualsevol crisi que n'hi ha, també és un petit font d'oportunitats. Hem d'estar atents a les oportunitats que es poden presentar, que sempre n'hi ha i sempre n'hi haurà a qualsevol crisi, sempre hi ha oportunitats i estar atents per intentar agafar-les.